són dies estranys. Són dies difícils. La meva ciutat en silenci, el meu barri, el meu carrer sense vida, quin buit. Però ja saps, no estic sola. No estem sols. De fet, mai havíem estat tan a prop. Les meves petites històries de vida a ca nostra són les teves. Són les nostres. Diuen que és precisament en els moments més dolents quan les persones treuen el millor de si mateixes. I és veritat. Tu i jo obrim les nostres finestres cada dia, a la mateixa hora, per aplaudir als que ho estan donant tot per cuidar-nos. Gràcies, i mil vegades gràcies. Una emoció compartida, plena d'esperança, que em murmura. Ens en sortirem. Sortirem d'aquesta. Omplirem aviat els nostres carrers i places, els nostres barris. La meva estimada ciutat, Palma. No estic sola. No estem sols. Tot anirà bé.